Aquests són els nous adhesius que han de salvar la vida als ocells. S'han enganxat als vidres del mercat del Clot per evitar que les aus confonguin els reflexos del paisatge i xoquin, imitant la silueta d'un falcó perquè els ocells s'espantin i canviïn la trajectòria. Els primers adhesius es van començar a enganxar ara fa 4 anys al parc del centre del Poblenou.